l'àrea de cultura convoca el tradicional concurs de targetes de Nadal. Va dirigit a alumnes d'educació infantil fins als 5 anys i fins a 6è de primària. El tema de la targeta ha d'estar relacionat amb el Nadal i els seus costums. Es pot utilitzar qualsevol tècnica de dibuix i es valorarà l'originalitat i la qualitat tècnica del treball. Es premiaran dos targetes per cada curs, una a la tècnica convencional i l'altra a la imaginativa. L'Ajuntament utilitzarà una de les targetes premiades com a imatge de la felicitació dels Nadals i de més publicacions. Totes les postals presentades es posaran a la Casa de la Cultura la segona quinzena de desembre. El concurs de targetes de Nadal aplega enguany a la 14a edició. Es pot participar fins el 22 de novembre.